Bona tarda, són les 7 i avui arrenquem el torn de tarda des de Folgueroles. I és que al segle XIX s'hi va cometre el crim de les degollades. Avui, d'aquí uns moments, parlarem amb en Joan Vilamala, que n'ha fet un auca. Guillem Sánchez, no sé si tu n'has sentit a parlar mai d'aquest crim o no. Hola, Erika, bona tarda. No havia sentit mai a parlar del crim de les degollades ni tampoc d'aquesta auca que ha creat en Joan, que d'aquí a pocs minuts doncs podrem conèixer en directe des de Folgueroles. Com dèiem, bona tarda a tothom. Comencem setmana i ho farem explicant-nos aquesta història, la del crim de les degollades de Folgueroles i també de la persona que n'ha creat aquesta auca en ple segle XXI. Els saludem per donar-los la bona tarda i per explicar-los que durant el dia d'avui i durant tota la setmana els explicarem moltes històries de les comarques de la Catalunya central. Passarem per Osona, però avui també serem al Bages, serem a l'Anoia i serem al Berguedà per tractar els temes que els presentem a continuació. Avui som als Prats de Rei per descobrir qui s'hi amaga darrere d'aquest vestit, que és l'alter ego, ni més ni menys, que de l'Eduard Molina. Hola, bona tarda. És la Mega Pubilla, o coneguda com la tieta Maria Lluïsa. Doncs en coneixem més coses en breu al torn de tarda. Molt bona tarda, bon dilluns. Avui coneixerem la història de l'Anna, una jove de Vià, becada per la Fundació Impulsa i que gràcies a l'ajuda de la seva mentora i també de la Fundació ha pogut acabar els seus estudis d'infermeria. Les coneixem de seguida, la història de l'Anna i la de la Fundació, avui al torn de tarda. Els veïns i veïnes del municipi de Sant Joan de Vilatorrada, al Bages, aquests dies tenen una feina molt important, escollir com serà la nova bandera del municipi. D'aquí uns minuts serem a l'Ajuntament de Sant Joan de Vilatorrada perquè el seu alcalde ens expliqui com sorgeix aquesta idea i com es decidirà quina serà la nova bandera del municipi. D'aquí uns minuts, al torn de tarda. A Folgueroles no és estrany sentir a parlar de la història de les dones degollades. De fet, es tracta d'un dels crims més horrorosos de la comarca d'Osona. Es va produir a mitjans del segle XIX. El folgarolenc Joan Vilamala, que és actualment el català que més auques ha creat arreu de Catalunya, ha recuperat aquesta història, no l'ha volgut deixar perdre i n'ha creat també una auca, anomenada Auca de les Degollades. Tornem ara cap a Folgueroles per saludar de nou a l'Erika Palomares. Erika, bona tarda. Com podrem veure amb aquesta auca, no sempre els dibuixos i el text serveixen per explicar històries divertides o festives, sinó també fets com aquest que estàvem comentant ara mateix, oi? Exacte, Guillem. En aquest cas tracta d'una cosa horrorosa com pot ser un crim d'unes dones degollades i ens en pot explicar més ell mateix, en Joan Vilamala, que l'ha creat. Joan, bona tarda. Hola, bona tarda. Veiem que tens l'auca aquí mateix, la podem ensenyar una mica per sobre. Exacte, de què tracta exactament? Dibuixada per l'Isaac Bosch, un dibuixant professional. És la història d'unes noies d'aquí Folgueroles que van ser assassinades per no deixar testimonis, el cruel, l'assassí, les va voler matar totes. I eren sis noies que tornaven de treballar de roda de Ter, unes de Malars i d'una altra fàbrica, la fàbrica vella de roda de Ter. I havien renyit per la festa major del 15 d'agost, justament ara fa 4 dies, havien renyit i ell el dissabte següent, quan tornaven les noies de la fàbrica, les va esperar. I quan hi arribaven aquí a Folgueroles, al Serrat del Benús, que és gairebé les envistes de Folgueroles, els van sortir aquests dos, aquest xicot, un tal Mas Ferrer de Roda, acompanyat d'un tal Sebastià Salabrià, que li deien, i bé, les van apunyalar totes, per no deixar testimonis, les van apunyalar totes. Va ser un cas de violència masclista de l'època denigrant. I va passar a ser conegut per tota Europa, a París fins i tot, els diaris de l'època en parlen, i a Madrid va arribar la notícia, i se'n van fer romanços també. En aquella època es feien molts romanços en castellà, perquè era la llengua obligatòria de l'època i tal, i jo he anat investigant aquests últims anys i he trobat set romanços que parlen d'aquest fet. Quan els enganxen, primer quan hi ha l'assassinat, després quan enganxen els assassins, després quan els fan el judici i els executen, o sigui, diferents moments, en aquella època les notícies les donava el diari, començava a haver-hi diaris, som el 1858, però en tot Barcelona era l'únic diari, pràcticament el diari de Barcelona, i competia amb el que deien els romanços, per tant els romanços són una font d'interès molt important per saber coses de la història, amb un to una mica exagerat, una mica, allò, fabulós,
pols i una mica, sí, una mica, a vegades posa molt sang i fetge amb el tema i tal, però té la seva gràcia, té la pega que sona en castellà de l'època, això és un fet de falta de normalitat lingüística que ja d'aquí venim, no? Del decret de nova planta. Però per refer la història i tal, a mi em va semblar doncs, que jo que faig moltes auques, que n'he fet més de 300 i que tinc una pàgina web, auques.cat, que n'hi ha moltes, i que vaig pensar, home, per què no fas aquesta, que pot ser interessant, una història que conec bé i que, per altra banda, és una història com familiar, una història que tingui interès, perquè el meu avi me l'explicava, aquesta història. I el meu perquè avi... la mare del teu avi... Exacte. Era una de les dones. La mare del meu avi era una de les tres noies que van sobreviure, però era la més petita, tenia 12 anys, la mare del meu avi 13, i una altra que va sobreviure en tenia 14. Les que van morir en tenia 23, la gran, la noia que era l'amant, la Teresa Fusimanya, que és la que va renyir amb el Mas Ferrer, en tenia 19, i una altra de petita que va morir, 14 anys. O sigui, i van sobreviure, ja dic, les tres més petites, una de 14, una de 13 i una de 12, de 12 anys. Precisament estem a un dels llocs que aquí sí. Estan retratats, no? Sí. Aquesta escena d'aquí és aquí. L'escena és l'església, perquè justament això era la plaça del poble. Bé, era la plaça petita, perquè a baix hi havia, en deien la plaça gran, la de baix, la que ara en diem la plaça de l'11 de setembre. I aquí es feien balls, estaven celebrant, i ella, com que era el 15 d'agost, el dia de la festa major, justament l'escena es desenvolupa aquí. Però si posats a parlar de la plaça, també deixem afegir una petita cosa interessant. Justament aquí, també aquesta mateixa plaça, uns anys després, uns 3 o 4 anys després, no gaires més, en Verdaguer també va tenir una decepció amorosa. Verdaguer ens diu que hi havia una nena que li feia l'aleta, que anaven a ballar, i que ella l'insinuava doncs, que sortís a ballar, però que al final ella es va retenir i no va fer el pas perquè era la filla de l'amo del seu pare, d'un terratinent, que eren, i es va acollonir, per dir-ho així, i va renunciar al festeig o a l'amor. I diu que va entrar a l'església, que és aquí mateix, i va dir, adeu plaers del món, ja no seré més vostre, etc. Fixa't, és el mateix escenari, però dos casos antagònics. Verdaguer sap sublimar el cas i això reforça la seva vocació sacerdotal. En canvi, aquest cràpula, Mas Ferrer, de Roda de Ter, decebut del desengany amorós, no va saber entomar el cop i llavors programa i fa tota aquesta gran venjança. I a més, ets filòleg, no? Com bé deies, també has estudiat Jacint Verdaguer. I aquí, si mirem com has escrit l'auca, l'has escrit de manera com es feia abans, quan s'explicaven successos. Sí. Podem llegir un tros que dius, per exemple, el meu avi, no debades, ens el contava temps A, no? Sí, ho escrius de manera... Sí, comencem dient això, del crim de les degollades. N'heu sentit mai a parlar? El meu avi, no debades, ens el contava temps A. O sigui, aquí m'esforço a trobar la rima adequada, que rimi amb consonant i no forcis el llenguatge, que hi hagi el número de síl·labes i que les rimes siguin correctes. I tinc com que ja n'he fet moltes, jo diria que ho faig força bé i me'n surto molt bé. I aquesta, esclar, l'he fet molt de gust perquè és una història familiar. Dic que el meu avi ens explicava que a la seva mare li faltava un pit, i que era conseqüència d'aquest fet que havia sobreviscut. I moltes coses havia explicat que els llibres no diuen. Per exemple, que li havien posat un misto al nas quan s'estava dessagnant i encara era conscient, els assassins, abans de marxar, per assegurar-se que tots sis havien mort, els van posar un misto al nas, un llumí, i que ella va haver d'aguantar, fer l'esforç d'aguantar-se per fer veure que era morta. I és de les tres que es va sobreviure. Una història esgarrifosa, Joan? Terrible. Llavors van marxar per el Coll d'Ares, pel cantó del Coll del Malrem, i van anar a parar a un poble que es diu La Manera, sobre cap al Prats de Molló, i allà els van detenir. Els van detenir allà... Joan, ens quedem sense temps. Podríem sentir parlar molt d'aquesta història. Moltes gràcies. Una història altament interessant. Exacte, moltes gràcies. Ja veieu aquesta història, que si no la coneixeu, ja la coneixeu, una història que va traspassar fronteres. Vulgui llegir, vulgui consultar aquesta auca, ho pot fer, com deia en Joan, a través d'aquesta pàgina web on hi són tots els seus treballs. Moltes gràcies, Erika. I el que fem ara mateix és canviar de tema perquè la Fundació Impulsa, que treballa a tot el país fomentant la igualtat d'oportunitats i també la motivació dels joves, està buscant ara mateix mentors a la comarca del Berguedà, persones que vulguin acompanyar aquests joves a complir amb els seus objectius.
Avui els presentem el cas de l'Anna, una jove d'Avià que ha pogut realitzar un cicle d'infermeria en pràctiques de l'Hospital de Berga gràcies a la Fundació i també a la seva mentor. Jo pertanyeixo a l'empresa Transvinyots i vam apostar per aquesta fundació en el sentit de poder ajudar econòmicament a la fundació perquè promou la igualtat d'oportunitats a tots els joves d'aquí de la comarca del Berguedà perquè puguin tindre, perquè puguin ja a nivell d'estudis i això pugui tindre les mateixes oportunitats que qualsevol altre que realment s'ho pot permetre. No? Des d'un primer moment que ens vam conèixer hi va haver-hi molta connexió i a partir d'aquí doncs, ha sigut un any a nivell personal amb una experiència molt gratificant, la veritat. Perquè personalment m'he sentit que gràcies al meu petit gra de sorra en el sentit que jo l'he pogut ajudar i acompanyar, doncs l'Anna ha aconseguit els seus objectius i que ha sigut acabar els seus estudis. I per mi això ha sigut una recompensa a nivell personal de dir, ostres, he pogut ajudar amb una noia que realment ho necessitava i realment buscava que algú l'acompanyés com a mentora i hem pogut complir aquesta fita, no?, que teníem. Bueno, he suposat realment molta confiança en mi mateixa, m'ha ajudat molt a poder seguir amb el que m'agrada, amb els estudis, m'ha donat força per tirar endavant quan veia que costava, que no era fàcil, doncs ella sempre ha estat al meu costat per tirar endavant i això, bàsicament, molta força i ajuda. He estudiat auxiliar d'infermeria perquè vull fer un cicle superior i després infermeria a la carrera i això és com el començament, que realment és una etapa llarga d'estudiar, però m'ha agradat molt el que he estudiat aquest any. Jo crec que ajuda molt, realment, que ja no només aquí, econòmicament, que també va molt bé, però quan tens una persona al costat que no et falla, que t'ajuda, que dona forces, doncs des de la part de la Fundació Impulsa, a mi estic molt agraïda, la veritat, perquè m'ha anat molt bé i això. Actualment, doncs, em sembla que aquest any ens falten uns 10 o 15 mentors, així que animo a tothom, ja que poder és una mica desconeguda, no?, aquesta tasca, però els animo perquè l'únic que et pot treure en aquest sentit és una mica de temps, però penso que si tothom busca una mica d'aquest temps a la seva vida, ja que jo també sóc mare i tinc dos fills i vull dir, el puc buscar, sí que m'agradaria fer una crida, no?, a que la gent s'animés perquè de veritat que, i no és un tòpic per dir-ho, que és una experiència molt gratificant el poder ajudar i després com al cap del temps i del transcurs escolar veus com aquesta persona, gràcies a tu, mínimament si l'has pogut ajudar una mica, doncs ha aconseguit els seus estudis i allò que es proposava, no? O sigui que des d'aquí, amb tota la meva humil opinió, animo a tota la gent, no?, que vulgui participar a la Fundació, que es fiqui en contacte amb la Fundació Impulsa i pugui ser mentor, ja que és una experiència que la veritat és molt gratificant, tant per la persona que fa de mentora com a la persona amb la que ajudes. Sembla que no li diria res que no li hagi dit, però li dic públicament, no?, doncs que ha sigut un plaer conèixer-la, no? Penso que ens hem trobat, hem congeniat molt bé i que s'hi ha arribat fins aquí i ho ha aconseguit ella, no? Sí que jo l'he pogut ajudar, però és ben bé que els seus mèrits, el seu esforç és d'ella mateixa, no? Que si ha arribat fins aquí, pot arribar fins on ella es proposi. No en tinc cap dubte, que l'Anna segurament d'aquí uns anys serà una gran infermera i estaré molt contenta de poder-ho veure i pensar que jo, en el seu moment, vaig poder contribuir a que ella estigui on estarà. I seguim al torn de tarda explicant més històries personals. Ara els volem presentar a l'Eduard Molina. Ell és veí de Prats de Rei i és l'encarregat de posar-se a la pell de l'anomenada La Mega Pubilla, una vedet còmica. La nostra companya, la Mireia Aguilella, ha anat a passar un matí amb ell i amb el seu personatge. Avui som als Prats de Rei per conèixer a la Mega Pubilla, personatge que fa gairebé 20 anys que interpreta l'Eduard Molina. Bon dia. Hola, bon dia, què tal, com estem? Com estàs? Molt bé, molt content. Ja per fi el Canal Taronja, ja era hora. Per fi. Per fi, per fi. Escolta, què teniu en comú la Mega Pubilla i l'Eduard Molina? A veure. Pues que els dos venen d'un poble petit,
i que els dos lluiten per un somni, que és arribar a ser algú conegut artísticament. Explica'm, qui és la Mega Pubilla? Que també és la tieta Maria Lluïsa. Maria Lluïsa. Jo sempre tenia inquietuds perquè a mi m'agradava molt el tema de disfressar-me, no? De crear, o sigui, de no ser noi, sinó ser noia. I com poder jugar al doble sentit, no? I llavors, anar fent a poc a poc, i amb els anys, he anat construint aquest personatge que li hem donat vida i ja té quasi 20 anys. Aquesta senyora és molt cubanera, és una nena amb inquietuds, va néixer en un poble també petit com Prats de Rei, i ella l'únic que volia ser era vedet del Molino. I casualitats de la vida, em van contactar el grup de Xanclets i vaig estar a l'espectacle dels 20 anys que feia el número de vedete. Al transformar-me en el personatge em transformo i soc més obert, que ja ho soc, però clar, quan no coneixes a ningú tens aquella nervi, allò aquella inquietud. I sempre dic que el dia que no tingui els nervis per pujar en un escenari serà poder el moment de retirar-me. Recordes aquell moment en què tu vas començar a crear a la tieta? Tot va començar amb una despedida de noies, perquè els amics em van animar, tu, que ets molt divertit, tu hauries de fer alguna cosa, i els amics em van animar i vaig acabar aconseguint fent que naixés la Mega Pubilla. Clar, la societat ens ha marcat que els homes són homes, les dones són dones. Jo soc del col·lectiu LGTBIQ+, i em considero una persona lliure. I jo tenia sentiments que no sabia qui, malauradament, a l'època que jo vivia no hi havia associacions ni entitats que et poguessin assessorar, i llavors va ser a base de la vida i d'hòsties que en dic jo sempre que n'aprens. Jo sempre al final, quan vaig sortir de l'armari, vaig dir fins aquí, jo no faig res de dolent, a mi m'agrada l'art que faig, i llavors va sortir així la Mega Pubilla, vaig dir, jo tiro cap endavant. I al principi va ser molt, molt complicat, perquè la gent no entenia perquè un noi li pot agradar un noi. Pues, la vida és així, nosaltres estimem persones i solament volem estimar. I tot anant canviant, pues, he aconseguit ser un any, el 2020 vaig ser el pregoner de Festa Major, i per mi això va ser un orgull que acceptessin que jo fes aquest repte de fer el pregó i que veguessin que sóc fill de Prats de Rei i que allà on vaig sempre porto la meva terra amb mi. Pregó que vas començar com a Mega Pubilla i vas acabar com a Eduard Molina. Sí. Va ser molt maco perquè va ser diverses coses. Primer vam gravar un videoclip, que jo mai havia gravat un videoclip aquí d'una cançó molt maca, que és el Si sóc jo, i llavors aquest videoclip el vam gravar amb gent d'aquí al poble, amb parts importants de la meva infantesa aquí al poble, i llavors va començar el pregó la Mega Pubilla com a presentadora, inconscientment, perquè el pregoner no arribava, perquè aquest poble tenim problemes de xarxes de comunicació i de transport, pues, que arribava tard. Els pares presents allà i orgullosos del seu fill. Orgullosos, i el poble també, em va felicitar molt, i van saltar moltes llàgrimes. I com és la Mega Pubilla damunt de l'escenari? A veure, la Mega Pubilla, a mi m'agrada començar els espectacles amb una cançó. Faig una introducció, que tinc una introducció de presentació del personatge, i després faig una cançó, perquè m'agrada analitzar el públic per veure qui té més ganes de jugar o no, perquè sempre analitzo i sempre vaig a buscar la gent que té ganes de divertir-se i d'entrar dins del joc. Perquè, fi al cap, el que fem és un personatge molt extrem i el que busquem és que el públic jugui i participi. Llavors ella és molt divertida, és molt xerxera i sempre començo amb un monòleg presentant-me que vinc d'on ve. Sempre faig números participatius, faig un número que trec els nois, després hi ha un número de noies, sempre intento jugar amb el públic i que la gent no rigui de mi, sinó que riguem tots junts de la diversió. El que intento és que aquesta hora i mitja que jo faig sol, quan vaig sol, és que deixin els problemes a part i que es diverteixin, que es deixin portar i que entrin dins del món de la fantasia, perquè el que porto és una fantasia, és un personatge superextrem, molt cubanero, perquè també tinc races de la cubana, que tots hem vist les tresines i tot això, i que ens influeixen. Llavors, amb aquest joc, la gent entra molt fàcilment i és que és tan el que em gratifica a mi, que és que, bueno, a vegades em diuen, és que portes un subidon, és el subidon de l'energia positiva que la gent et dona quan tu els estàs donant una alegria. Eduard, un plaer. Ha sigut un plaer meu. Que gaudeixis com ja estàs gaudint. I gràcies per venir a Prats de Rei. I
I per tancar el programa d'avui ens toca desplaçar-nos cap a la comarca del Bages, concretament a Sant Joan de Vilatorrada. I és que el municipi tindrà per primera vegada a la seva història una bandera i els veïns i veïnes del municipi doncs, tindran un paper molt important per poder decidir quina serà. Laia Serrarols, bona tarda. Ja tenim propostes, podem avançar alguna cosa? Com està la qüestió? Bona tarda, Guillem. Doncs sí, el que hem fet és venir fins a l'Ajuntament de Sant Joan de Vilatorrada i de seguida t'ensenyarem les dues propostes que podran escollir els veïns i veïnes d'aquest municipi per formar part d'aquesta iniciativa i passar a tenir bandera. Qui ens acompanya avui és l'alcalde del municipi, Jordi Salernou. Bona tarda. Bona tarda. D'on surt aquesta proposta de poder tenir bandera pròpia? Bé, aquesta proposta és una proposta que nosaltres portàvem al grup alternatiu, portàvem al nostre programa electoral, i és bàsicament per tenir una identitat pròpia al nostre municipi. Des d'aquí ve la proposta d'aquesta bandera que ens identificarà una mica com a poble, com a municipi que som. Ve d'endarrere, ens hem de remuntar a uns anys endarrere quan s'havia intentat que Sant Joan tingués bandera pròpia. Cert, l'any 1991 això es va començar a plantejar de fer aquesta bandera. Des de llavors cap aquí no s'havia tornat a posar sobre la taula, va quedar aparcat diguem, en un calaix, i ara nosaltres el que hem fet és treure del calaix, fer una proposta nova. Hem fet dues propostes, que ara la regidora ens explicarà quines són i el sentit que té aquestes propostes, perquè vegueu una mica cap on van aquestes propostes. Anem a mostrar aquestes dues propostes, opció A i opció B. També ens acompanya la Montse Jové, regidora de Cultura. Bona tarda. Hola, bona tarda. Expliquem quins elements conformen cada proposta i el perquè de cada element. Bé, t'explico. Teníem dues opcions. O nosaltres fèiem la proposta, o ens la feia directament al Departament de Presidència des de la seva àrea de vaccinologia. Què arriscàvem si el fèiem nosaltres que no complíssim tots els requisits que calien perquè fos una bandera legal? Per tant, vam demanar doncs, fer-vos vosaltres la proposta, que així segur que ens adaptarem i que ens ajustarem a la normativa. Montse, abans d'explicar cada element, veiem que té el fons de color verd. Per què? El verd. Aquest verd és un verd que ja ve establert des del departament, que és un verd que fins i tot ens donen el Pantone, és a dir, el to verd exacte, no podem variar ni més fluix ni més fort, ha de ser aquest. I aquest verd és perquè resulta que hi ha uns estudis fets des d'aquest departament en el qual diu que les banderes que són de les comarques d'interior tindran el fons verd. Les banderes que són de les comarques de muntanya, blanc. I les comarques de costa, del litoral, blau. Per tant, nosaltres ens toca el verd, que ja en aquell moment ja es va fer l'escut que portava aquest verd i estava ja ajustat a normativa. Llavors, tenim dues torres. La torre daurada, aquí la veiem groga, que és daurada, correspon a la torre de Sant Joan de Vilatorrada. La torre platejada correspon a Sant Martí de Torroella. I la corona pertany a la Verge de Juncadella. Llavors aquesta és una opció, els tres elements de l'escut, que també és requisit indispensable, que també contingui elements de l'escut, doncs aquí es dona. Llavors hem dit, hi haurà persones que potser no els agradarà, hi ha alguna altra opció, i ens van dir, sí, el ceptre de la Verge, que aquí és en groc, doncs era fer una línia en diagonal groga, com si haguéssim agafat només un tros de ceptre i el posem aquí al mig, eixamplat. I aquestes dues van ser les dues propostes que vàrem rebre d'aquest departament. Els veïns i veïnes de Sant Joan de Vilatorrada poden decidir quina opció prefereixen, si l'opció A o l'opció B, i ho podran fer fins dilluns, fins al dia 19, que coneixerem quina serà la bandera del municipi. Com ho han de fer per participar, per poder decidir? Ho poden fer de forma telemàtica, només és connectar-se a la pàgina web de l'Ajuntament. Hi ha un formulari que han d'omplir amb les seves dades i que nosaltres llavors verificarem doncs, que siguin veïns del municipi de Sant Joan, i amb això ja en tenim prou. Si no, també poden fer-ho presencialment aquí a l'Ajuntament tots els matins. Fins al dia 19 està oberta aquestes propostes. Us he de dir que hores d'ara ja ens han votat com... El dijous a la tarda, aquest dijous dia 15, encara que era aquest dijous dia 15, també hem fet també una tarda perquè la gent pugui venir, si alguna pot venir al matí, pugui fer la tarda. Són fins al dia 19 aquestes propostes i us hem de dir que fins a data d'avui ja hi ha unes 400 persones que han votat una de les dues propostes de la bandera. Què comenten els veïns del municipi ara que saben que tindran bandera i que poden participar per decidir com serà?
Mira, una opció és que és ridícul tenir una bandera, que no cal tenir bandera, que això és una tonteria. Això jo dic el que sento, no? Una altra que és horrorós que sigui verda, l'altra que si la línia horitzontal, ai, perdó, diagonal, sembla que divideixi el municipi, l'altra que si la corona sembla dels Reis, és a dir, hi ha de tot, perquè aquest verd i no un altre verd, ara és motiu de comentaris, cert. Tothom diu la seva. És cert que la gent tampoc sap que no tenien bandera, algun veí sí que m'ha dit, oh, si el que tenim ja està bé perquè en fem una de nova. Realment és que no en tenim cap de bandera, Sant Joan no teníem bandera, teníem l'escut, però no teníem bandera. Per tant, la gent també ha de saber doncs, que ara tindrem una bandera que fins ara no teníem. I avui també el que hem intentat és explicar tot aquest simbolisme que ara els veïns ja sabran per què hi ha cada un d'aquests elements. Exacte, tot està pensat. No està fet res a l'atzar ni res perquè sí. Tot té un motiu i totalment argumentat. Il·legal. I això ha de passar un procediment que és de portar-ho al ple, que doncs ho portarem a ple perquè ho corroborin la resta de regidors i regidores doncs, al plenari d'aquest Ajuntament. Doncs alcalde, regidora, gràcies per explicar-nos avui en directe i al torn de tarda. Guillem, ja ho veus, Sant Joan de Vilatorrada, que tindrà bandera el dia 19 de setembre. Sabrem quina de les dues opcions és l'escollida i unes banderes que de ben segur seran carregades de simbolisme, que l'hem intentat explicar avui aquí al torn de tarda. I tant, Laia, estarem pendents del resultat d'aquesta votació, a veure si els veïns opten per l'opció A o per l'opció B. Moltes gràcies. I el que fem nosaltres ara és acomiadar el torn de tarda d'avui, demà dimarts, i tornarem a partir de les 7 de la tarda, centrant ja també la nostra atenció en el mercat de música viva que començarà el dimecres a la capital d'Osona, a Vic. Que vagi molt bé.